Hola, sóc el Salvador Massip, sóc metge, sóc científic investigador, treballo a la Universitat de Leicester, al Regne Unit, dirigeixo un grup de recerca sobre l'envelliment i el càncer. La nanotecnologia és una eina molt poderosa que estem fent servir avui en dia en medicina perquè ens permet fer arribar fàrmacs, fer arribar substàncies a les cèl·lules d'una manera nova, molt més dirigida, molt més específica que no fins ara. I pot ser una gran revolució en la forma d'administrar tractaments i fins i tot en el diagnòstic de malalties. Avui en dia la biomedicina està generant tantes dades que és impossible que els metges, els biòlegs, les puguem processar. És essencial que els bioinformàtics, la gent que realment entén en el management de dades, de la informació del Big Data, pugui doncs, ajudar-nos a entendre, a desxifrar la gran informació que estem recollint en tots els experiments científics. Per tant, és absolutament essencial una gran coordinació entre informàtics, entre metges, entre biòlegs, per poder resoldre les preguntes que tenim avui en dia en medicina, poder avançar amb els tractaments, descobrir nous tractaments més personalitzats, més específics per solucionar problemes. Avui en dia les noves eines d'edició genòmica com el CRISPR-Cas9 són tan absolutes, tan fantàstiques, tan poderoses, que ens permeten bàsicament fer qualsevol cosa que se'ns acudeixi a nivell de manipular, canviar l'ADN. Això ho estem fent servir al laboratori, aviat s'estarà fent servir, de fet s'han començat els primers experiments a nivell de medicina, veurem nous tractaments segurament, i pràcticament no crec que no hi ha gairebé cap laboratori avui en dia de biologia de celular o de biologia molecular que no estigui ja fent servir eines d'edició com el CRISPR. Per mi és essencial que tota la recerca que es fa al laboratori estigui pensada en l'aplicació o l'interès que té per la societat. La ciència no existeix en el buit, els científics treballem per la societat, treballem per entendre millor la naturalesa, per entendre millor l'ésser humà, i això necessita doncs, unes guies ètiques, una referència que no hem de perdre mai de vista, que a vegades sembla que els científics l'oblidem. Per tant, hi ha d'haver-hi un diàleg entre la societat i la ciència que ens permeti doncs, decidir cap a on hem d'anar, cap a on ha d'anar la ciència, no simplement perquè una cosa es pot fer, s'ha de fer, és entendre què és el més important de fer, quin sentit té i cap on s'ha de dirigir la ciència en el futur. Jo crec que no hi ha millor moment, no hi ha hagut millor moment a la història per dedicar-se a la ciència que ara. Les coses que podem fer avui en dia científicament és fabulós. Les eines que jo tenia quan vaig començar la tesi, comparades amb les d'avui en dia, són ridícules. No? I per tant, no és el límit ara, és la imaginació. No? I necessitem gent amb empenta, amb ganes de treballar, amb imaginació, per poder usar aquestes noves eines que tenim per arribar fins a on sigui. Per tant, recomanaria molt a tots els joves que es plantegin la idea de contribuir a avançar la ciència, contribuir a avançar el coneixement dedicant-se a recerca o a alguna activitat relacionada amb la ciència.